Compra, compra, compra i compra. La pressió social per consumir aquests dies és una bogeria. Casualment, la neurociència pot explicar alguns comportaments quan ens agafen aquests atacs de consumisme. Primer de tot tenim l'escorça prefrontal, que ja coneixem, que gestiona el control d'impulsos i que la seva poca activitat ens pot portar al sobreconsum. En segon lloc, l'amígdala, que forma part del sistema emocional, és la que pot generar un vincle emocional amb les compres. I per últim, els neurotransmissors de la serotonina i la dopamina, que formen part del sistema de recompensa, s'alliberen quan fem una compra, ens generen plaer i ens poden arribar a causar una addicció al consum. Històricament, la possessió sempre ens ha ajudat a sobreviure, com la recol·lecció en els animals. I en els humans, allò que posseïm inclús pot ajudar-nos a definir la nostra identitat. Gràcies al capitalisme, que fa que associem certes marques o certs productes a un estatus social concret. Així doncs, abans de gastar-nos els diners, hauríem de pensar en diverses coses. És necessari allò que compro? És un regal genuí o li agradarà a la persona a qui li compro? Hi ha alguna alternativa més sostenible? Hi hauria la possibilitat de fer un regal no material? Bones festes i bon consum responsable!